Fa quasi un segle, en la capital de la comarca de l'Alt Vinalopó, coneguda pel seu tresor i coronada per un castell d'origen àrab, naixia la Cooperativa Agrícola Villena, amb una única secció, la de subministraments, procedent de l'antic Sindicat Catòlic Agrari. El tràfic històric de la localitat, vinculada a diferents cultures, va convertir els seus habitants en testimonis d'un continu creixement demogràfic. Tradició i experiència, unides a l'abundància d'aigua, van fer de l'agricultura la principal font de riquesa en la comarca durant segles. Cereals, vinya, olivera, ametlers, fruiters, hortalisses. En esta terra de marcat paisatge agrari, el segle XX va comportar un procés de reconversió agrícola en el qual els cultius tradicionals anirien perdent importància, substituint-se per altres de nous. En 1986 es constituïa la secció hortofrutícola d'Agrícola Villena, des de la qual la cooperativa emprèn una trajectòria de modernització i creixement constants que l'ha convertit en l'empresa amb més empleats de Villena. Més de 400 persones en una plantilla altament qualificada, amb treballadors de 12 nacionalitats diferents. En 25 anys, el progrés ha sigut extraordinari. En 1988, la cooperativa inicia la deslocalització de la seva producció a altres províncies d'Espanya i es converteix en proveïdora de la principal cadena de distribució alimentària de la Comunitat Valenciana. En 1994, obri una tenda de Coarval en les seues instal·lacions per a proveir als socis de fertilitzants, fitosanitaris i altres productes per al camp. En 1996, es crea el Departament Tècnic. L'any 2000, s'obté el primer certificat de qualitat homologat. En 2006, es posa en marxa la secció de cultiu en comú. Fites, totes elles, que reflecteixen un nou model de gestió que ha permès als 214 socis incrementar exponencialment la productivitat de les seues explotacions i el valor afegit dels seus productes. Les claus de l'èxit agrícola Villena han sigut una eficaç planificació estratègica, una producció deslocalitzada i la programació de cultius que permeten mantenir una presència estable en el mercat 365 dies a l'any. El temps es converteix així en una eina de treball. Els cultius es programen temporada a temporada en funció d'una demanda flexible, adaptada als gustos dels consumidors i a les vendes del client. I les comandes es gestionen diàriament. La planificació comença en el camp, garantint-se la traçabilitat en tot el procés. L'equip tècnic supervisa al costat del llaurador tota la producció, assessora sobre tècniques i tractaments, elabora els quaderns de camp, analitza els residus. Després de ser identificat, el producte és manipulat, classificat i envasat amb una confecció d'acord amb les exigències de la distribució moderna i arriba a les mans del consumidor, sempre amb la marca pròpia de la cooperativa, en diferents formats, des de safates per a bullits i olles fins a borses de flow pack per a la venda per unitats. Agrícola Villena és capdavanter en la majoria dels productes que comercialitza. Des d'ací, ixen cada dia cap a diferents punts d'Espanya les hortalisses cultivades en 1.432 hectàrees repartides en 5 comunitats autònomes: la Valenciana, Múrcia, Andalusia, Castella-La Manxa i Castella-Lleó, amb la Carlota com a producte estrella. Però també el porro, la col, l'api, la ceba, la carabassa, la xirivia, el nap, el napicol, el card i la cirera, una aposta de futur que s'està portant endavant a través de la secció de cultiu en comú. L'evolució de les xifres il·lustra bé la constància en el creixement de la cooperativa. De 320.000 euros en 1990 fins a més de 30 milions en 2010, exercici en el qual s'aconseguiren quasi 50 milions de quilos de producció comercialitzada. Les instal·lacions també han crescut en els últims 25 anys amb inversions permanents. Van començar sent senzilles fins a aconseguir una superfície construïda de 17.500 metres quadrats de naus que en l'actualitat alberguen una gran producció en cadena. Tot això no haguera sigut possible sense una aposta incondicional per la vigilància i control de la qualitat com a element diferenciador i garantia de seguretat alimentària.
La qualitat en Agrícola Villena s'entén com un mètode de treball, com un compromís amb la transparència, per assegurar les bones pràctiques agràries a nivell sanitari, higiènic i mediambiental. Diversos certificats i guardons reconeixen esta labor d'Agrícola Villena, entre ells el primer premi a la qualitat agroalimentària que li va ser concedit en 2003 per la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació. La investigació i desenvolupament és un altre dels àmbits prioritaris per a la cooperativa, en el qual col·labora amb entitats com el CSIC, la Universitat Politècnica de València, el IBIA o el Servei de Sanitat Vegetal de la Generalitat Valenciana. I també l'acció social i la col·laboració amb obres benèfiques és un tret que distingeix Agrícola Villena en el seu entorn local i comarcal. En definitiva, estem davant d'una empresa seriosa, competitiva, sostenible i responsable, que ha aconseguit una posició sòlida en el mercat amb la cultura de l'esforç i el rigor com a guies d'actuació. En este camí, el millor actiu de la cooperativa han sigut les persones, treballadors, socis i clients. L'èxit d'Agrícola Villena es deu a la implicació i formació permanent dels seus empleats, a la confiança i compromís dels seus socis i a la satisfacció i reconeixement dels seus clients. I a la senzilla però contundent idea que és possible fer millor allò que ja se sap fer bé.